El divendres 13 de setembre es va realitzar al Teatre Modern la primera gala de l'esport, una gala que té com a objectiu guardonar els esportistes i clubs locals per la seva trajectòria esportiva. La gala començà amb unes paraules del regidor d'esports, Alfonso Saldaña. Tot seguit era moment de nomenar un a un els protagonistes de la nit que rebien, de mans del regidor i l'alcaldessa, un record de la gala realitzat pels usuaris del centre ocupacional Hort de Feliu. Les modalitats d'aquesta gala van ser atletisme amb Àngel Fernández i Núria Gómez, gimnàstica rítmica amb Iris Espósito, Anna Lozano, Arantxa Roig, Lucía Moreno, Mar Mena, Nerea Pastor i Claudia Martí. En categoria Colombicultura, Paco Aliaga i Miguel Ángel Pérez. En la categoria de futbol, la Penya Veterans, Adrián Vilaplana i Joan Martínez. En pilota valenciana, Salva Palau i Julio Palau. En patinatge, Paula Marín i Iris Espert. En bàsquet, Carles Vivià i Adrián Galvez. En pàdel, Raquel Almendros. En tenis, Alejandro Juan. En hapkido, Maria Cholvi i Lucas Saldaña. En ball esportiu, Àlex Gasó. En OCR, Felipe García. En casa, Tomàs Roig. En BTT, Javier Avellaneda. I en natació, Maria Junquera i Anna Ortiz. La primera gala de l'esport finalitza amb unes paraules de l'alcaldessa del Xinet, Elia Ferrer. La primera gala de l'esport al Xinet ha sigut un èxit rotund, vull dir, el teatre ha estat ple perquè la gent realment vol recolzar els nostres esportistes locals en totes les modalitats esportives. La veritat que el Xinet pot estar ben orgullós dels seus esportistes i dels seus esports, perquè avui esta vesprada hem vist així com cadascun d'ell duia una història personal darrere. Ha sigut molt emotiu i la veritat que la superació, l'esforç i el treballar per uns valors són els que els han fet arribar on han arribat en les seues carreres, i des de l'Ajuntament estem molt contents de que hagin volgut participar en esta primera gala de l'esport i al costat d'ells per a tot el que necessiten. Pues la veritat que és un dels actes que més il·lusió fins ara m'ha fet. Perquè des de l'Ajuntament volem recolzar i donar un reconeixement a tots els esportistes locals de qualsevol modalitat d'esports que s'ho mereixen durant no només aquest últim any, durant molts anys. I com ja dic, és una gala que a mi ha fet molta, molta il·lusió, estic molt content, ha vingut 30 galardonats i sols me queda agrair que l'assistència de tota la gent que ha vingut. L'ajuda de més companys, per exemple, com Andrea, com Miguel Ángel. Sobretot vull agrair als campions del poble que tenim, els nostres xiquets, perquè jo us dic que els nostres xiquets del centre ocupacional que ens han fet els trofeus, en una il·lusió tremenda, perquè quan es diuen que era per a la gala, estàvem molt il·lusionats i molt agraïts. I han ficat un carinyo i una estima enorme. I la veritat que estic molt orgullós d'ells. I este és el principi, o sigui, la primera gala. O sigui, no volem fer una gala i ja està, volem que això continuï, però durant molts anys. Estiga qui estiga en l'Ajuntament, que d'ací 10 o 15 anys se continua fent la gala, perquè sempre hi ha esportistes que es queden ahí un poquet en el tintero i es mereixen també aquest reconeixement. I que any tras any continuï aquest xicotet premi. I la foto de família en record aquesta primera edició.